Què tal? Com va, blogueros? <laughs> Mireu, veus? Això és el campament base. Aquí, la bicicleta. Se veu. I... A veure si enfoco bé. Ah, així. I jo em retiro una mica. I aquí tinc el campament. Després fico el toldo per si plou. I si no plou, doncs pues, també. <laughs> Perquè així m'etapa de la fresca. I aquí és el lloc que he triat. És un camp ben despejat, no sé si es veurà bé. surto de la foscor. Ara ara. és un camp de futbol. Així. La mar de bé. Ah estaré aquesta nit. I us marejaré. Amb aquestes vistes us deixo. Una abraçada.